quins clàssics porta. Però hauria portat de metro. No, però mira el que porta. Hòstia, però què porta la vànota de pantalla? Què és això? És la cabina que et vaig dir. És infame. Mira la meva posta a terra. Esteu això? Això, el cable aquest és meu. Si has desmuntat, és culpa meva. No? Benvinguts al primer viatge a la nova unitat de tren de la sèrie Centre de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya amb motiu del 150è aniversari del tren de Carregar. Fixa que no estan Fotos molt... Podria ser posat només. A mi bé? Sí, tu? De fet sembla... Mira, Quim!